podeu començar. Hi havia una vegada un ave xicotet que estava molt trist, perquè tenia les fulles curtes i punxegudes com a brulles. Jo no vull aquestes punxes. Tots els arbres tenen les fulles més boniques que jo. Jo vull tindre les fulles d'or. Arriba la nit i el xicotet ave s'ador. Quan despertà... Oh, que bonic que soc! Ja no tinc punxes, tinc les fulles d'or. Per un lladre passa per el bosc. Unes fulles d'or. Me'n vaig a establir. Me'n vaig a comprar un cavall, una mansió, un xalet. I crec que jo una. El xicotet ave es posa a plorar. Ja no vull tindre més fulles d'or. Vull tindre les fulles de vidre. I a més, són molt boniques i brillen molt. Arriba la nit i el xicotet ave s'ador. L'endemà desperta que era molt content. Ja no soc d'or. Tinc les fulles de vidre. Però arriba un vent molt fort i bufa. I bufa el fanal fins que li trenca totes les fulles de vidre. Ja no vull tindre les fulles de vidre. Vull tindre les fulles verdes i grosses com els arbres dels jardins. Se fa de nit i l'arbre és d'or. S'ha fet de dia i l'ave xicotet està tot ple de fulles grosses i verdes. Quina alegria! Ja no soc... ja tinc les fulles verdes i grosses. Ja soc com els arbres dels jardins. Al cap d'una estona arriba una cara amb les seues cabretes. Oh, mireu, xiquets, quin arbre més xicotet. Aquí podrem menjar bé. Nyam, nyam. Que bones mare. Va a dir les cabretes i se les menja totes i totes. Ara ja fa molt de fred. És de nit el pobre avet tot despullat, temorava i plorava. Ja no tinc cap fulleta, ni d'or, ni vidre, ni d'herba. Jo vull tindre les meues fulles amb punxes per a tornar a ser fort. Arriba la nit i el xicotet ave s'ador. Al matí, quan va sortir el sol, l'ave xicotet tornava a tindre les seues fulles fortes i punxegudes. Va passar per allí una preciosa xiqueta pessejant i va dir: Quin arbre més bonic. És l'arbre més bonic de tot el bosc. mai més ningú li va agafar les fulles i es va fer un arbre gran i fort.